50 és abraçar fort. Abraçar. Besar. Besar. Compartir. Compartir. Yo es cuando te pasas bien. Cuando te divertís, estás alegre. Content. Riu. Mal. Lluve. Vas compartir l'alegria amb tots. Nosaltres és divertit. Quan juguem a futbol, gol de València. O quan anem d'excursió a tirar. Quan vintem. Quan anem al cine. Quan quedem en els amics. Els xiquets i les xiquetes de segon anem a fer una entrevista meravellosa. Endevinant. Els xiquets i les xiquetes. Apreneu. Les mestres ens acompanyen. I amb ella podem canviar el món. Què és l'educació? Respecte és tolerar a qui no pensa igual que tu. Respecte és acceptar que tots i totes som diferents. Respecte és un valor cívic que ens ajuda a comprendre millor els altres. Apreciem la pintura. Els bous valencians treuen aigua. I molt d'encant. Arrels! Si pensem en un arbre, és la part d'ell invisible, però que dona força al que es veu. I pensant en nosaltres, és allò que es identifica i ens uneix a la nostra terra. A la seva llengua i cultura. I a les seues costums i tradicions. Com que forma part nostra de l'estimem. Per això hi ha que respectar-les, cuidar-les i mai oblidar-les. Qui oblida les seues arrels no sap d'on ve. ¡Vos esperem! Tradició és mantindre coses que feien els nostres avantpassats i celebrar festes de tota la vida. On esperem! T'he de tornar a veure'ns! Era de riure'ns! O d'oci, llengua i cultura. Benvinguts a la trobada de Clara Costereta. A, d'activitats i tallers. D, de diversió. A, amics. Nosaltres